la necessitat d'una iniciativa com aquesta, quan entre nosaltres, de fet, ja fa temps que hi ha molta preocupació perquè no es perdin les fonts de consulta de la nostra història com a poble. En el darrer mig any potser haureu sentit a parlar d'aquest tema perquè, de fet, des del mes de maig que vam convocar una taula rodona a Can Hurtador com una iniciativa dins del programa d'Òmnium Cultural a Cerdanyola, dels dilluns d'Òmnium, vam pensar que era important perquè de fet hi havia una inquietud. No? I de fet aquesta inquietud es va demostrar que era molt certa perquè hi va haver molta concurrència amb aquella trobada. I de fet, aleshores, una de les decisions d'aquella trobada va ser formar un grup de gent interessada en aquest tema, que són els que es van reunir durant, sobretot, el mes de juny, o a partir del mes de juny, al Bargau, un parell de vegades, un tres, fins a que de tota aquella quantitat de gent es va... I crec que bueno, la sala és petita, però hi ha moltíssima gent, i crec que evidencia que hi ha, com ja l'Isidre, que hi ha una preocupació i un interès evidents pel patrimoni de Cerdanyola. Els que ens preocupem per patrimoni d'aquí, bueno, crec que compartireu tot, és veritat que estareu d'acord, que costa, bueno, costa protegir el patrimoni, costa que la ciutadania en general també sigui conscient de la importància de la protecció del patrimoni, i bé, d'aquí neix aquest grup, neix d'aquesta preocupació de protegir aquest patrimoni, però creiem, vam posar sobretot l'incís en que si bé els museus, els dos museus, tant el d'Art com el de Oliver, ja s'encarreguen d'aquesta protecció, més del que podríem dir del coneixeríem tots com un objecte, tant de l'objecte artístic com l'objecte arqueològic, creiem que s'havia de posar l'incís en el patrimoni documental. Patrimoni documental que potser per ser menys atractiu, per ser menys, no sé, menys destacat, potser pel seu menor valor econòmic, sovint s'oblida, sovint no ens preocupem. Bueno, veiem un paper, potser això d'aquí uns anys serà un objecte, un patrimoni documental, i ara no ho veiem, i és potser on està la dificultat de la seva fundació. En Quim Mòdenes com a president, en Lluís com a tresorer i jo mateixa com a secretària, ocupem, diguem, els càrrecs formals i obligatoris per poder-nos constituir com a associació. Però el grup de treball és molt més ampli i està obert a tothom, com deia el Quim, tothom que vulgui aportar, que vulgui col·laborar activament, sempre està clar, sense ànim de lucre, i dediquem moltes hores i molta il·lusió. La preservació del patrimoni de la ciutat és un dels objectius del GREC, però igual d'important també és la seva difusió. És important fer visible el patrimoni, ja sigui una fotografia, o un document, un objecte, o una obra d'art, el que sigui. Cal posar-lo a disposició de tothom, perquè tothom pugui aportar la seva memòria i el seu record, i sobretot perquè no es perdi, com ja ha passat amb alguns fons. Durant els darrers mesos de reflexió, l'Isidre ho deia, el grup hem anat pensant què ha de ser i què no pertoca que faci el bé, trobar el nostre lloc, el nostre encaix, la nostra funció. I durant aquests darrers mesos ja ens han arribat diferents projectes, diferents peticions de persones hereves de llegats, de pares o d'avis que a vegades desconcertades perquè desconeixen el contingut i el valor d'allò que està sota la seva responsabilitat. Bona tarda a tots i totes per haver vingut. I, bueno, en primer lloc volia dir que parlo en nom de tots els meus germans. Nosaltres som nets d'en Jaume Mimó i Llobet, que va ser batlle, mestre i historiador de Cerdanyola. I el nostre avi era una persona que es dedicava al seu poble i estimava Cerdanyola. Per això, en un moment en què hi havia el risc de perdre valors històrics i culturals de Cerdanyola, va recuperar documents i els va guardar. Després del nostre avi va ser el nostre pare Jaume Mimó i Serrablo qui va custodiar aquest material. Ara som nosaltres i la nostra mare Maria Lluïsa Mas els responsables d'aquest material. Avui, amb la creació del GREC, s'obre la possibilitat de retornar aquests documents en el moment en què es disposi d'un espai amb les necessàries condicions per conservar aquests documents,
l'arxiu MIMO serà cedit a la ciutadania de Cerdanyola, per tal de que es treballi per posar els seus continguts a l'abast de tothom. Gràcies. Normalment les rodes de premsa que fem no són així, els periodistes ho poden corroborar, som els a la taula i els periodistes, o sigui que això d'aquí més que una roda de premsa sembla una altra cosa, nosaltres encantats, eh? El tema interessa, vaja. Sí, el tema interessa, i tant. I bé, em sembla que us ho han dit gairebé tot. Gairebé tot en el sentit de que porten mesos treballant al GREC, abans de dir-se GREC ja treballàvem, abans de tenir nom ja treballàvem. Porten mesos treballant, és com aquella cosa que tens, que t'amoïna i que vas fent poc a poc i vas afegint gent. Nosaltres també ens hem afegit, considerem amb aquest grup de treball, ens hem sentit molt convidats i encantada, jo mateixa i la Laura, que hem participat a reunions de seguit, perquè creiem que necessitem conservar el patrimoni històric de Cerdanyola. Ho intentem fer, i jo crec que ho fem força bé, com han dit, amb els nostres museus, el Xema en el Museu d'Art de Cerdanyola, el Joan en el Museu de Can Oliver. Conserven moltes coses. Són museus, per exemple, el Museu d'Art de Cerdanyola, que és molt ric gràcies a les donacions desinteressades de Ciutadania de Cerdanyola. I no, jo no puc deixar de donar les gràcies per això. Sí que és veritat que quan ens van començar a parlar del projecte i quan en vam començar a parlar, vam tenir la facilitat de totes bandes poder ficar els dubtes que teníem sobre de la taula. No han sigut reunions de dir que sí a tot ni no a tot, sinó d'anar aprenent els uns als altres, de quines iniciatives com a Ajuntament ens veiem capaços de donar resposta, quines iniciatives com a Ajuntament no podíem donar resposta, però sí que ens comprometíem a buscar en d'altres institucions aquest suport que podem necessitar. I jo crec que finalment doncs, hem arribat a no tancar el cercle, perquè crec que és un treball que, com ara deien, comencem, val? Però sí a enfilar l'agulla i poder preveure quins són els passos necessaris. Les voluntats que hi ha sobre de la taula i per part de l'Ajuntament no ha sigut mai una voluntat d'adquirir llegats històrics de famílies. El que nosaltres creiem és que per conservar-los no cal que l'Ajuntament se'ls quedi, ni molt menys. El que creiem és que s'ha de fer una tasca important de digitalització, d'ordenació, de tots aquests documents, per, amb els temps que estem vivint avui en dia, que són els temps de les tecnologies, poder-ho ficar a l'abast de la manera més fàcil per a la ciutadania, tant de Cerdanyola com de fora de Cerdanyola. Creiem que això és molt important i interessant de dir, perquè moltes vegades es veu a l'administració com l'administració aquella que es vol quedar els documents, no hi ha interès. Els companys del GREC no saben la feina que se'ls ha girat. Ho hem intuït. Jo crec que podeu començar a intuir-ho, però del tot no ho sabeu, perquè la feina és enorme. És enorme en el sentit de que ells ja treballen amb una llista de persones que s'han dirigit a ells per al seu fons. Penseu que majoritàriament aquests fons, tal com deia la Maria, són papers que gent té a casa que no saben ben bé el que...